Doncs aquest any hem fet 3 xerrades al voltant de l'aigua, perquè ens ha semblat que era important poder comptar amb persones expertes en diferents àmbits per fer-nos una idea del passat, del present i del futur de l'aigua, donada la situació en la que estem. La primera xerrada que es va fer a Manlleu va venir Jordi Molist. En Jordi Molist de l'Agència Catalana de l'Aigua, que va ser interessant perquè ens va aportar moltes dades sobre l'evolució de la pluja, l'evolució de la temperatura. També ens va explicar a nivell de Catalunya el que serien les conques internes, que és on som nosaltres, o la conca de l'Ebre, els consums, on anaven a parar, els consums d'aigua, i després també va explicar les previsions que tenia la Generalitat de quins projectes tenia previstos per intentar abastir d'aigua a la població del nostre país. La segona xerrada va venir en Ferran Garcia, de Justícia Alimentària, i ens va explicar un model que des del nostre punt de vista té molta incidència amb el que seria el cicle de l'aigua a Catalunya, però no només a Catalunya, sinó sobretot a Osona i Lluçanès, i ens va explicar el que ja sabíem, que es consumeix força aire, que seria tot el circuit, no només amb el tema dels porcs, sinó també els escorxadors i també a les indústries càrnies, però no només això, sinó que ens va explicar els problemes que hi ha de contaminació de l'aire per amoníac, contaminació dels rius, evidentment també, no només dels aqüífers, sinó també dels rius, i ens va explicar altres problemes que té aquest model industrial del porc, perquè segons els seus càlculs contribueix més o menys un 20% en l'emissió de gasos hivernacles a Catalunya. No només els ports, el transport, tot el... I finalment ja ho sabem prou que esclafa la petita pagesia i per això és un d'aquests models que nosaltres creiem que s'ha de canviar. I finalment avui tenim Benois, que és un goig tenir-la, ens el presentarà en Pep, d'Aigua Neta i Clara i Nostra. Aigua Neta, Clara i Nostra. I ens la presentarà. I el que hem vist amb aquestes dues xerrades i tret que avui l'Anois ens digui el contrari, una mica la conclusió a la que arribem nosaltres és dir, plou menys, sí, però la pluja el que ha servit ha estat per destapar que en el nostre país hi ha grans consumidors, perquè si només hi hagués hagut una mica de manca de pluja podríem anar tirant de les reserves. El que passa que hi ha uns grans consumidors que independentment de que plogui o no plogui, ells segueixen consumint. Són uns models econòmics, el que tenim aquí al nostre país, però també al país veí, a Europa i a molts llocs, de creixement infinit, quan l'aigua ja sabem nosaltres que l'aigua és finita. Llavors un bé públic com és l'aigua al final es converteix en una mercaderia, en un negoci. De totes maneres, tal com ho veiem nosaltres, és que la manca de pluja és un repte, però aquest repte jo crec que ens ha de donar força a nosaltres per convertir-ho en una oportunitat per canviar el nostre model actual, i ho hem de veure així. Per veure així, els grups ecologistes i els grups socials hem de ser forts, o sigui, no ens podem presentar 4 gats a picar a la porta de la Generalitat o al Ministeri no sé quin de Madrid o als ajuntaments, sinó que el que hem d'aconseguir és una bona massa social per poder parlar de tu a tu amb totes les institucions i poder discutir i poder estar al costat dels poders econòmics i tenir força. Llavors és una mica el que nosaltres ho veiem més aquest repte com una oportunitat i crec que l'hem d'aprofitar. I finalment ja acabo, només una mica de falca del grup de defensa del Ter, suposo que la majoria ens coneixeu. Som un grup de persones compromeses que estimem la vida, el Ter i l'entorn natural, que fa uns quants anys que treballem, que nosaltres pensem que és una oportunitat poder estar on estem, perquè fem allò que ens agrada, defensem allò que ens agrada i defensem allò que és nostre, que és de tothom. I com deia un dia en Xevi, no tenim res millor a fer, no? Un dia que algú li discutia, però vols dir que aconseguireu alguna cosa? No tenim res millor. Llavors, sí que ara estem en un moment que, com us deia abans, que crec que val la pena recolzar aquests moviments socials, moviments ecologistes, i per això us vull convidar, els que no ho sigueu, si us voleu fer socis del grup de defensa del Ter. És una ganga perquè són 40 euros l'any, ja està finiquitat,
i és una oportunitat de pertànyer a un grup que és per nosaltres és una opció de futur, és una opció engrescadora i realment necessària. Nosaltres i altres tants grups com hi pot haver. Llavors, allà darrere la taula hi ha unes bolletes i si voleu doncs podeu fer i no sé si m'he deixat res, però ja està. Vinga, ja aquí us expliquem. Bé, primer de tot jo vull traslladar un agraïment en nom de la plataforma Volem l'aigua neta, clara i nostra, precisament al GDT per demanar-nos fer la presentació d'aquesta xerrada. Jo soc en Pep Bisquert, soc membre de la plataforma, ens vam constituir amb la consciència i la voluntat de treballar per produir canvis en el model de gestió de l'aigua, en aquest cas d'aquí Torelló, en aquest sentit. Com m'ha dit la companya, avui fem la tercera xerrada del cicle que porta per títol Per què serveix tenir els rius vius? Si el riu no porta aigua, regarà l'aixeta, i en principi es buscarà aprofundir en com gestionar l'aigua en defensa de la vida i adaptar-nos millor al canvi global. Una informació molt important en el context local, en aquest sentit, és explicar-vos que en el context d'on parlem d'aigua, de rius, de sequera, etc., ens sembla imprescindible recordar el que va passar a Torelló precisament fa més de 23 anys i que encara té repercussions a dia d'avui. I segurament més que mai. Llavors, breument, recordareu, potser el desembre de l'any 2000, Sanitat va detectar a l'aixeta de les cases de Torelló la presència de dissolvents, el tricloritè i percloritè, en concentracions superiors a les màximes permeses, dos components tòxics i cancerígens molt perillosos, bioacumulables i d'efectes crònics per a la salut de les persones i del medi ambient. Poc després foren trobats els mateixos dissolvents al pou de captació d'aigua potable de les piscines de Torelló, deixant-lo inutilitzat encara fins a dia d'avui. Finalment es van trobar grans concentracions en els pous de dues empreses del polígon de Puigbacó de Torelló dedicades a l'embutició de metalls, les empreses Covid i DEM Tapes Metàl·liques, que utilitzaven precisament aquests dissolvents en els seus processos industrials. El pou de captació de les piscines va estar a més del 60% de la població de Torelló i es va haver de clausurar immediatament. Tot un immens aqüífers que havia vestit el poble durant desenes d'anys quedaven inutilitzats. I ara hem de beure aigua del riu que és de menys qualitat i més cara en aquest sentit. En la situació actual i probablement futura, les repercussions d'aquesta contaminació s'agreugen i les fan encara més inacceptables i més doloroses. Dir que aquestes empreses van ser denunciades i el cas no va arribar a judici fins després de 15 anys. El GDT es va personar com a acusació popular amb uns costos molt importants en temps, energies i diners, i que va ser possible gràcies a la perseverança en la lluita contra la impunitat i el suport econòmic de socis i sòcies. Estem del tot segurs que sense la intervenció del GDT el cas no hauria arribat mai a judici. Bé, passarem pròpiament a el que és la xerrada. L'exposició avui ens anirà a càrrec de l'Annelies Bruckmann, persona molt experta i amb molts anys d'estudi de sistemes de gestió d'aigua. És doctora en agronomia i membre de l'equip d'investigació d'aigua i canvi global del Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, el CRIEF, que es diu. Només dir-vos llavors que al final de la xerrada farem un torn de paraules obert per resoldre dubtes sobre l'exposat i plantejarem qüestions relacionades que no s'hagin exposat o podrem expressar la nostra opinió referent al tema de la gestió de l'aigua. Per tant, quan tu vulguis. Moltes gràcies. Us volia fer unes pinzellades sobre temes claus que crec que són molt rellevants per remarcar en aquest moment de sequera, de dubtes, de debat, i faig com un petit viatget per alguns conceptes i, com deia
el company, doncs, molt contenta si feu preguntes o si volem anar més a fons en algun dels temes que es plantegen. Molt breument, vosaltres ja ho sabeu tots, òbviament el canvi climàtic és una realitat, però a les notícies, no? Moltes vegades es parla no volem superar el 1,5 graus, és perillós, doncs aquí a Catalunya ja l'hem superat amb escreix. Aquesta gràfica és del 22, doncs el 24 ja hem repetit un altre cop temperatures de les més elevades que mai, i haureu vist que les onades de calor, no? Déu-n'hi-do. Doncs és un fet que la temperatura de l'aire incrementa de manera alarmant i això no és solament l'única cosa. Sempre es parla de la temperatura de l'aire. No solament incrementa la temperatura de l'aire, hem tingut un incendi al mar Mediterrani. Això és una mica un oxímoron, un incendi al mar. Doncs sí, la temperatura del mar en una certa profunditat, 20 metres crec, doncs ha superat la gràfica. Una gràfica que és molts anys que s'agafa, s'han superat tots els llindars. Això és molt greu i és un dels aspectes que fan més complex el canvi climàtic que tan solament la temperatura de l'aire. També la pujada del nivell del mar, moltes vegades es pensa que és una cosa llunyana, no s'entén ben bé si són solament els oceans. No, la nostra petita Mediterrània està incrementant 10 centímetres al decenni i és molt rellevant. La Barceloneta es pot trobar sota aigua, moltes zones de la costa que ara són emblemàtiques del país, doncs es veuran afectades. I el company Jordi Salat també indica que no solament és la pujada, sinó que una cosa que ja està aportant problemes és el canvi d'onatge i el canvi dels vents. Tot degut als canvis de temperatura o humitat que viu el mar, i recordar que la interacció entre el mar i el territori és fonamental. Hi ha una tendència a oblidar-se del nostre mar com a part de la problemàtica del canvi climàtic a Catalunya. Amb temperatures de l'aire més altes, jo crec que molts ja sabreu, augmenta la evapotranspiració de les plantes, o sigui, les plantes per fer el seu metabolisme necessiten més aigua i aquesta aigua no arriba perquè tenim un canvi en el règim de pluges. Sí que plou menys, però sobretot plou diferent. Pluges més torrencials vol dir pluges que podia ser, tota la pluja d'un any te'l trobes en pocs dies. Doncs unes pluges fortes, molt intenses i distribuïdes en l'any d'una manera diferent. De fet, el Glòria era al gener, estem patint que no plou a la primavera, les pluges de tardor tampoc les hem vist, doncs canvien els moments en què plou i això és hiperimportant per tot l'ecosistema i per l'agricultura, que justament compta amb unes pluges en certs moments de la vegetació. Això és un fet molt important. Tot plegat també s'expressa amb sequeres. Doncs la sequera és un fenomen natural a la Mediterrània, no ens hem de sobtar de res que tinguem sequera, és normal, fa part del nostre règim climàtic, però clar, amb el canvi climàtic el fenomen es fa més extrem, sequeres més llargues, més intenses. Intenses vol dir que plou menys que menys. De fet, la gran diferència entre la sequera passada i la d'avui és la seva intensitat. El 2008 alguna vegada va ploure una miqueta i una miqueta la natura va aguantar, aquesta vegada està tot el sistema de genolls perquè realment és d'una intensitat extrema. També necessitarem més humitat o més anys húmids per recuperar els danys per sequera. I en les aigües superficials això no es veu molt. Jo treballo també a l'Andalusia i ara va ploure i tothom, s'ha acabat la sequera. No! Els aqüífers necessiten temps per anar absorbint la pluja i el sistema té moltes components que necessiten restablecer-se. No es pot recuperar amb 4 gotes de pluja que es veuen i fan verd tot. El sistema és crònicament deficitari en aquests moments. Tothom va veure el visor de la sequera de l'Aca, el coneixeu molt bé, imagino, perquè és allà on es belluguen els llindars dels diferents escenaris previstos per el Pla de Gestió de Sequeres.
Sort que el tenim, perquè abans anàvem a cop de decret. Jo celebro el fet que tinguem una planificació, però molta feina queda per fer que aquesta planificació sigui efectiva i efectivament ens pugui ajudar a abordar aquest tipus de situacions. És un tímid principi que celebrem que hi ha, però hem de fer molt de camí endavant. De totes maneres, una de les coses que ha fet és millorar la informació, i aquest visor no parla de sequera en realitat, parla de l'escassetat. Aquests indicadors, la gent moltes vegades s'equivoca i pensa que és la intensitat de la sequera a les diferents conques. No, és el desequilibri entre aigua disponible i la que demanem. Doncs en la sequera, que és un fenomen prolongat en què no hi ha pluja, és molt diferent que l'escassetat, que és l'equilibri entre el que tenim i el que voldríem tenir per tots els diferents usos. Doncs de què depèn l'escassetat de l'aigua? Depèn de com estan les masses d'aigua abans de començar la sequera. Si tu tens un riu viu, si tu tens un aqüífer ple, si tu tens un ecosistema que està molt ben de salut, els mateixos ecosistemes, rius, etc. de la Mediterrània són capaços d'adaptar-se molt bé a períodes de sequera entre 3-4 anys. Tota la vegetació està preparada, el sistema tindria una resiliència bastant remarcable. Un incís, la gent pensa que al meu país no hi ha sequera, i jo soc belga d'origen, bueno, el passaport, i ara ja faig país, però vaig néixer a Bèlgica i allà diuen, perquè tu no entens, perquè allà no hi ha sequera. Com? Estan ben pitjor que nosaltres, perquè a la que falta aigua col·lapsen les cases construïdes en zones que normalment estaven sempre empapades. La vegetació no té cap resiliència cap a la sequera, són tot arbres de fulla i tal. Es mor el país en 2 minuts i mig. Nosaltres tenim molta més resiliència a la sequera que a altres indrets que també la sofreixen. Protegir aquesta resiliència natural seria una bona cosa per on començar. Després, òbviament, dependrà també la nostra vulnerabilitat de la presència o no d'infraestructures o la capacitat que tinguem de tenir fonts alternatives com la desalació o la reutilització, etc. Aquesta part ja és de com captem o com ens relacionem amb l'aigua, ja de cara a la distribució per als usuaris. Però el gran elefant en l'habitació de tot això és que el balanç de l'escassetat depèn dels usos. Quin nivell d'usos tenim? També sempre parlem de volums d'aigua. I jo voldria remarcar que l'escassetat, el que deia de com estan els rius i els aqüífers, no solament depèn de quanta aigua hi ha, sinó de la seva qualitat. Una aigua contaminada és una aigua que ja no podem fer servir, a menys que no paguem algú per depurar-la, fent que, de totes maneres, sigui escassa, més escassa que si no fos contaminada. Aquí voldria remarcar una cosa important sobre aquesta set infinita de les demandes sempre creixent, sempre inqüestionables, que són la mare dels os, diguem, de l'equació de l'escassetat. I aquí ho diu molt clarament l'estratègia d'adaptació al canvi climàtic de Catalunya, un document aprovat, document ple de mesures, document oficial, que diu: l'emergència climàtica no és més que un altre dels indicadors globals d'una crisi de creixement que té altres greus conseqüències i que té en el seu origen un model de desenvolupament sobre el planeta que ha comportat la sobreexplotació dels recursos naturals sota la premissa falsa que són il·limitats i que en tot cas la tecnologia ens salvarà de tots els mals. Els impactes i les conseqüències de l'escalfament global no fan sinó destacar, engruixir, subratllar problemes endèmics del nostre model amb les nostres mans, del model de desenvolupament basat en el creixement. Això ho diuen de manera oficial. L'IPCC ho diu. No és cap misteri que un model econòmic basat en voler créixer a l'infinit xoca de ple amb el que són els nostres hàbitats i les nostres condicions de vida. Això és un fet. Ara parlem de com podem abordar aquest problema. Però primer de tot, això és important de remarcar.
S'estudien les coses d'aquest desequilibri crònic i un índex que es fa servir a nivell internacional és WEI, no? l'índex d'explotació de l'aigua. Està produït per l'Agència Estadística Europea i haig de dir que són números molt gruixuts, vull dir, alguns estimats, altres no. No són números basats en dades reals, mesurades, i doncs moltes vegades es critica l'indicador per ser imprecís. Us dic ja, primer, no sempre la precisió és indicador de qualitat, ordres de magnituds també ens funcionen. I és el primer comentari. Si resulta que les conques internes de Catalunya gasten més del 30% de més de lo que tindríem en un ecosistema equilibrat, i anem bé perquè el Segur està en el 233 perquè tenen un transvasament, que tampoc ho fem tan malament, però vull dir, aquests números, encara que són a grans trets, sí que són un indicador d'una tendència molt real i molt significativa. L'altre aspecte que volia dir és que encara que siguin números així gruixuts, això no és una crítica a l'indicador, sinó una crítica a la gestió de l'aigua. Hi ha molt poca transparència sobre les dades de consum reals i les dades de disponibilitat d'aigua reals. Jo he trobat una vegada analitzant el pla de gestió de l'Ebre que deien literalment tot aquest càlculs es basen en números estimats perquè no sabem quanta aigua estem consumint. Okay? Això és un fet reconegut. És molt difícil també mesurar-ho tot, fins a l'últim mil·límetre. Però que no ens vinguin amb crítiques d'imprecisió quan són estructurals i normals en aquest sentit i no deixem de lluitar per la transparència de les informacions, que és la base de la intel·ligència col·lectiva. Bueno, tampoc ens deprimim, no estem sols. Aquí no hi ha ningú que ho fa bé. Vale? Aquest índex està disparat, l'índex d'escassetat està disparat en tota la Mediterrània. Qui més, qui menys, està sobreexplotant crònicament, en temps de normalitat, sense sequera, està a nivells increïbles. Aquesta trobada, aquest desequilibri entre usos i disponibilitat és un problema crònic, és un problema difós, ningú té cap solució màgica i és un problema col·lectiu que hem de resoldre amb intel·ligència col·lectiva. Doncs molta gent diu, bueno, això és molt complicat, comprem catxarros. I doncs la tecnologia, el tecnooptimisme en què tot es resoldrà amb major eficiència. I el mantra de l'eficiència ens ha portat a un fenomen que és que es pensa que la mera establiment d'una tecnologia ja és la solució. No, totes les tecnologies són eines molt útils, molt bé, però la solució està en utilitzar bé aquestes eines dins d'un context d'anàlisi de com estan les coses, no? Pensar que una tecnologia tipus la desalació ens ajudarà és com si jo t'indico la lluna i me mires el dit. No, hem de pensar en com funciona tot això. I aquí hi ha el grafiquito que segur que coneixeu molt bé, com en escenaris de normalitat cap a l'emergència anem fent una diferent combinació de fonts de l'aigua que alimenten el sistema, en aquest cas d'Aigües Ter Llobregat, i com augmenten l'ús de les tecnologies. Sobretot la desalació. A mi me van demanar, oye, Luis, però no seria més fàcil omplir tota la costa de desaladores i ja no tindria un problema, oi? I digo, això és una distopia gran com un elefant també, perquè això no ve de franc. El que la natura ens dona generosament, quan les persones ho fan, no ve gens de franc. I la desalació, per exemple, tenir les màquines al 100% ha comportat un increment del 35% de la tarifa Aigües Ter Llobregat. Ha comportat emissions de CO2 de consum energètic brutals. I no sé com estarà al mar de la Costa Brava quan la Tordera tindrà triplicat el volum de desalació. L'aigua que surt d'una desaladora no és simplement salmorra, una mica d'aigua amb sal, sinó que porta contaminants, porta trebolesa i té un impacte immediat en l'hàbitat al voltant si no es dissol bé. I dissoldre bé, ja sabem, es fa si es controla. Doncs jo crec que manca tot un marc de prudència i de gestió de la desalació també per evitar aquests impactes, però sobre els costos econòmics i ambientals no ens enganyem, això no es resol.
amb la qual és molt intel·ligent per part de tots nosaltres intentar calibrar bé l'ús de les eines, no?, per les situacions que ens trobem. I clar, jo crec que això és molt desafortunat, per no dir altres paraules, no?, perquè em va sorprendre molt quan va sortir això. Personalment he treballat molt amb l'Agència Catalana de l'Aigua, diferents oportunitats. Jo dic que hi ha uns tècnics que tenen una qualitat professional enorme, sabem molt. Hi ha un departament que treballa els temes més espinosos, el de la qualitat ambiental, però també el mateix Jordi Molís que heu escoltat. No voldria estar en les seves sapates, fan molta labor, però després veus això i dius, què ha passat aquí? Com és possible? Com és possible? Jo he vingut a Catalunya perquè aquí hi havia un entorn pioner, avant-garde, el més xulo, el més interessant de tota Europa, en quant a propostes de gestió de l'aigua, en quant a implementació de la directiva marc de l'aigua, en quant a pensaments i principis de gestió per als països mediterranis. Superinteressant i capdavanter. I avui jo m'he quedat congelada. Crec que vosaltres podeu entendre per què. Quina distopia no dependre de la pluja? Doncs, clar, està mal expressat. L'àrea metropolitana de Barcelona, pagant un preu altíssim per l'aigua, doncs gentrificació, problemes d'accés a l'aigua, unes especulacions increïbles, podrà veure l'aigua produïda per als catxarros i però probablement no passarà gana, tindrà la casa cremada i estarà ple de malalties, perquè sense pluja no hi ha el teu hàbitat. Com és possible separar la idea d'abastiment de l'aigua, separar-lo de lo que és nostre hàbitat? Com si l'única funció de l'aigua fos sortir del nostre xep. Bueno, aquí tenim... És que em vaig emprenyar molt quan ho vaig veure, disculpeu. És que també és una falta de respecte a la feina feta durant tants anys aquí. Anyway. Pèrdua de biodiversitat. La natura necessita aigua, ok? A part d'una visió antropocèntrica, que tu necessites que l'ecosistema funcioni per tu, doncs l'ecosistema per funcionar necessita ser si mateix. I aquí tenim l'informe de la natura 2020 i no voldria saber com surten aquests gràfics al 2024 quan hi haurà la revisió, si la fan. Perquè, com podeu veure, hem perdut 12% de la biodiversitat dels boscos i matollars, 34% en els sistemes agroecològics i més del 50% en els rius. Ara que han reportat cabals ambientals, a veure què queda d'això. Jo no me sorprendria que l'indicador arriba al 90% o alguna cosa així. És molt de tontos, perquè necessitem ecosistemes funcionals com a base per la nostra societat. Si ho volem veure tan sols en un sentit antropocèntric, no tenir els boscos en salut significa, per exemple, entre d'altres, incendis. No tenir l'agroecologia ben posada significa, entre d'altres, plagues. No tenir un ecosistema viu al riu, que és, entre moltíssimes altres coses, significa que l'aigua serà bruta, tan bruta que no la podem fer servir, etc. Jo no soc partidari d'interpretar el valor de la natura en base a un enfocament antropocèntric, però si volem arribar a dir per què hem de deixar l'aigua al riu en temps de sequera, doncs aquestes són unes quantes argumentacions. El problema és aquell. Agua que fluye, dinero que se pierde, diu el Roto. No? El Roto és un dibuixant que té tota una sèrie de dibuixets sobre l'aigua que alguns els trobo molt encertats. I aquesta, per exemple, és un resumen molt bo de la situació que inspira avui la gestió de l'aigua. No? Tothom està a la boca, l'aigua es perd, mira, aquesta l'haguéssim pogut aprofitar. Un pagès em deia, cau una folla a terra, vinga, reciclar-la. No? Tota aquesta idea d'un cicle tancat al nostre cervell. Doncs l'aigua no es perd mai. L'aigua que retorna d'un rec torna a l'aqüífer. L'aigua que va al mar fa que hi hagi peixos al mar. Si no, els rius no arriben al mar, no hi ha paella, okay? Si volem parlar. Jo què sé, totes les funcions de l'aigua no econòmiques són justament les que sostenen també els usos econòmics. Doncs aquesta visió totalment crematística fa que
que estem mal enfocats en la gestió. L'antídot, visió integral, construint una visió integral, una visió més àmplia que tan sols l'aigua blava per alguns usos, com l'aixeta o les diferents aixetes que hi ha. Com a cura contra aquesta distòpia necessitem construir una visió integral de l'aigua. Però què passa? Que la major part de vegades, jo crec que aquest cicle de l'aigua dibuixat aquí és el que es presenta a l'ESO. No? Encara així molta gent no ho té clar, perquè em segueixen dient això de l'aigua que es perd. Si una persona té clar això, doncs podria saber que no es perd. És una mica simple, és una mica incomplet, perquè aquest és el cicle de l'aigua que tenim, que té molta més aspectes, no és el dibuixet d'abans. I aquest article m'agrada molt perquè va explicitar, és un article científic que va intentar categoritzar bé les coses i van concloure que el cicle de l'aigua té components físiques, la hidromorfologia, no? Si hi ha una riera, on estan les pedres, el tipus de... Cada riu és una identitat, no? Cada riu és únic, té un caràcter, no? I doncs aquest caràcter físic és una component. L'altra és una component biològica, tota la vida vinculada al riu, directa o indirectament, i hi ha la component humana. Nosaltres estem modificant el cicle de l'aigua tan dràsticament que és impossible pensar, analitzar el cicle de l'aigua sense tenir en compte aquestes tres components. I les tres components fan que el sistema, respecte a aquella simplicitat de la primera diapo, es complica molt més. I tenim moltíssimes diferents funcions de l'aigua, funcions i valors vinculats a aquestes funcions. I clar, per això nosaltres parlem de sistemes complexes i parlem de sistemes hidrosocials. No es pot parlar d'una conca sense incloure els usos i les persones. I què passa amb les persones quan utilitzen l'aigua? Pues que els nostres rius, que seria la base de tot, ja sabeu com estan, l'estat ecològic, tan sols un 37% dels rius estan en un bon estat ecològic, l'estat químic la meitat, i un indicador general ens indica que un 36-37% doncs poden salvar els mobles, però tota la resta està ben fatal i hi ha problemes crònics. Els rius que mirem també moltes vegades s'obliden els aqüífers. Jo sé que vosaltres no, perquè treballem moltíssim amb les fonts i amb els aqüífers, però insisteixo que riu i aqüífer són germans, no? O sigui, el sistema està interconnectat de forma natural. Zones humides, aqüífer, riu, tot plegat. I aquest és un altre zoom, no?, sobre el paper dels aqüífers en el cicle de l'aigua. Podeu veure que, clar, els aqüífers donen abastament municipal, però també injectem aigües reutilitzades en l'aqüífer per evitar la intrusió salina, això es diu reutilització potable. Es poden recarregar els aqüífers amb basses de recàrrega o amb l'agricultura als retorns de rec. Les zones humides són com els ulls de l'aqüífer, no? A vegades la gent diu, no es veu l'aqüífer, per això ens oblidem. Digo, no, tu veus la tordera, veus el tram final, veus l'aqüífer, perquè no hi ha aigua, el riu s'alimenta de l'aqüífer, no? O quan veus una zona humida, tu veus l'aqüífer que aflora. Hi ha molt de debat ara sobre el paper de les aqüífers, que si hem de fer més pous, que si estem sobreexplotant, com funciona, no sé què. Jo aquí el que vull dir és que els aqüífers són els pulmons del sistema, com diria Pedro Arroyo, que sempre compara també, a mi també m'agrada comparar una conca a un cos. Entonces, si les artèries són el riu, el pulmó és l'aqüífer. I vosaltres crec que ja el coneixeu bé, no és necessari que me centri més, però bueno, per tal que sapigueu, 199 aqüífers a Catalunya, dividides conques internes, 37 masses d'aigua definides com aqüífer,
Totes les zones blanques són zones en què l'aigua s'infiltra, es mou, és molt complex. Hi ha tants tipus d'aqüífer i tots es comporten també d'una manera increïble i no tot està conegut. Però els pous, tenim 150.000 pous censats a les conques internes i de mitjana a Espanya hi ha un 20% més que li podem sumar de pous no declarats. No? O sigui que hi haurà mínim 150.000 pous que viuen d'aquesta, que exploten aquests aqüífers que hem vist abans. I com funcionen els aqüífers? Quan es recarreguen, aquestes són les zones de recàrrega dels aqüífers catalans. Doncs podeu veure que hi ha zones on, si no ens cuidem bé, aquestes zones preferencials de recàrrega haurien de ser la primera part del territori que nosaltres hem de protegir i assegurar-nos que funcionin de debò i protegir també de la contaminació, no solament de la impermeabilització. Normalment és típico parking del Lidl en la zona preferencial de recàrrega. Típic, hauríem d'integrar la planificació territorial, i això també guinyo als municipis, controleu que no esteu impermeabilitzant justament la zona de recàrrega preferencial, o per exemple impermeabilitzant trams de riu, que així tampoc poden recarregar els aqüífers. Els aqüífers són els pulmons, són els embassaments naturals, que tenen moltíssima inèrcia respecte a lo que passa al damunt. Hi ha aqüífers més variables, més sensibles a la pluja i altres que tenen molta més inèrcia. Tenen un volum d'aigua molt més gran que els embassaments artificials que tenim i la recàrrega mitjana a l'any supera la que necessitem per tot el país. Tenim 1.874 hectòmetres cúbics, jo crec que el consum d'aigua total a Catalunya és d'uns 1.000 i pico hectòmetres cúbics. Podeu veure que la natura és molt més generosa del que es diu, no? Vull dir, la gent sempre queixant-se que la natura no és justa i que no ens dona els recursos que necessitem, doncs vull dir tu, és molt més generosa, però nosaltres no fem bé en fer servir les coses. En temps de normalitat a Catalunya se sobreexploten 5 masses d'aigua subterrània. O sigui que encara que la natura sigui tan generosa, nosaltres l'estem fent servir molt malament, sense respecte cap a la dinàmica natural d'aquella massa d'aigua. Una cosa és el que plou sobre tot el territori, una cosa és com funciona cada un dels aqüífers. I estem xuclant més del compte del temps de normalitat en almenys 5 masses d'aigua i en un any sec, doncs ja són 3 anys que estem sobreexplotant 31 masses d'aigua subterrània crònicament en aquest temps. Jo crec que aquest és un deure pendent molt important, cuidar-nos dels aqüífers, l'estat qualitatiu el veieu aquí, però a la dreta hi ha el risc d'incompliment futur i veieu que en realitat es preveu una degradació dels aqüífers a Catalunya respecte a l'estat actual al 2007, en lloc d'una millora que hauria de ser. I l'estat químic, la contaminació és molt bèstia avui al dia i a més es preveu el risc d'incompliment per a més masses d'aigua respecte a la que tenim avui, sense dir res més. Aquest temps de sequera veig molta competició entre usos, no? Tu fas això, tu fas això, tu fas això. Jo crec que aquí no se salva ningú. O sigui, tots els usos tenen un impacte sobre la salut de les masses d'aigua. Tots. I cada un dels usos té una dinàmica diferent d'impacte. I aquesta hauria de ser el punt de partida per entendre com podem reduir l'impacte dels diferents usos. Pinzellades, no? Demanda urbana és un dret humà, quan la demanda agrícola o industrial, l'aigua és un insumo de producció. Canvia la dinàmica. La demanda urbana necessita una qualitat molt alta, la industrial sovint també, però l'aigua agrícola és capaç de gestionar aigües d'altres tipus de qualitat, sense anar massa malament, però no ha de ser prepotable en tots els casos, etc. Hi ha dinàmiques de cada ús, consum energètic, temporalitat dels usos,
riscos vinculats, com per exemple aquí la foto a baix és una indústria química que està al Gran de Mar i està en plena zona inundable per mar i per terra. No? Els riscos vinculats a cada ús també és diferent. Si tu fas una central nuclear tens uns riscos, si fas un hort ecològic doncs uns altres. No? Crec que caracteritzar la demanda ajudaria molt a entendre millor l'impacte de cada ús sobre la massa i anar molt més fi en com hauríem de canviar aquests usos respecte a l'objectiu comú que tenim totes de preservar la massa d'aigua en origen. Un exemple que evidencia bastant aquesta cosa de com els diferents usos influïen sobre l'impacte final sobre la conca, aquí podeu veure els resultats del projecte MEDAC, que crec que segur coneixeu perquè els meus companys van viatjar per al territori de fer sessions de participació amb vosaltres, doncs podeu veure una situació que realment és dramàtica. En origen, per exemple, per al Ter hi ha una reducció molt marcada en l'últim segle en quant a precipitacions, escorrentia a la capçalera, cosa que es tradueix en una reducció de flux superficial brutal. I entre la capçalera o les parts altes i les parts mitjans i baixes hi ha una reducció molt forta. I això justament és degut al canvi d'ús del suelo, que pot ser per impermeabilització, per tipus d'agricultura, per la intensivització agrícola, que es combinen amb el canvi climàtic. I això li diem canvi global, no? La suma de canvi climàtic amb tot el que nosaltres fem amb el territori. Doncs el canvi climàtic realment està a les nostres mans. La nostra vulnerabilitat està a les nostres mans perquè la major part del problema neix de com nosaltres fem les coses normalment. En el futur també, òbviament, aquestes dades són escalofriantes perquè es veu un increment encara més marcat d'aquesta situació d'escassetat. Com us deia, funcions i valors. Si acceptem que el cicle de l'aigua s'ha de respectar, en el sentit que si acceptem que hi ha unes limitacions a l'ús de l'aigua degut a que necessitem preservar com funciona una conca, haurem de trobar mecanismes millors que les actuals per parlar de a què la volem dedicar. Com volem prioritzar els usos? Com volem assegurar que cada ús faci el mínim impacte i que tingui el màxim benefici no només econòmic, sinó per la societat, no? I, bueno, un exemple, no? Parlen de la digitalització, molt a mogollon, però no, gasta moltíssima aigua, o sigui, refredar un server és moltíssima aigua, un centre de dades necessita litres de no sé, l'havia escrit aquí, 0,6 hectòmetres cúbics any necessita un centre de dades de Google que volien fer aquí a Catalunya, 100 hectàrees de blat de moro. Tu imagina't, no?, multiplicar centres de dades o fer fàbriques de microxip, que encara volem... Això necessita moltíssima aigua i de la màxima qualitat. O volem seguir en una indústria de turisme, no?, proposant centres lúdics com l'Art Rock Café. Em sembla absurd en un moment d'escassetat com aquest. O, per exemple, no, tota l'agroindústria, jo us he posat els pocs per solidaritat amb la Conca, que hagués pogut posar moltes coses. Estan fent ametlles amb mogollon de regadiu, estan fent autèntiques barbaritats de paquets tecnològics nous de l'agroindústria vinculats al Segarra-Garrigues, o he vist coses al Baix Camp. O sigui, a veure, l'agricultura també haurà d'adaptar-se i generar aquest equilibri entre el que tenim i el que necessitem. Objectiu gran, ja l'heu entès, crec que hem d'apostar per reduir la quantitat total de l'aigua, que és molt diferent que parlar d'eficiència. Hem demostrat, i puc explicar-lo millor després si voleu, que per una paradoxa, per un efecte rebot, si tu inverteixes en millores tecnològiques, això de per si no et garanteix reduir la quantitat d'aigua total. L'hem vist amb la modernització. 40 anys de modernització de regadius a tot Espanya, no hem estalviat ni gota, sinó que hem augmentat el consum total. Doncs l'objectiu és reduir el consum total, no aplicar algun catxarro o altre. I posar això a l'objectiu principal canvia completament les conseqüències polítiques de la cosa. Posar al centre
la recuperació, la restauració de totes les masses d'aigua també canviaria radicalment l'enfocament de gestió, perquè jo crec que la salut de les masses d'aigua són el factor principal que ens dona la resiliència al canvi climàtic, com us deia al principi. I això significa prioritzar la demanda ambiental enfront a totes les altres. Bueno, gran debat, l'hem de parlar. Jo no estic dient cap cosa rara, perquè la legislació actual, de fet, considera que els cabals ambientals són una restricció prèvia a qualsevol ús. La nova llei de restauració ambiental de la Unió Europea, per molt diluïda que sigui, també diu restaurar massivament, sisplau, els ecosistemes més importants en quant a funcions i valors que ens donen. O sigui, dir que hem de posar al centre l'hàbitat no és cap bogeria, no és una cosa de hippies, és una cosa d'estima cap al món en què vivim, però també racional i molt pragmàtic, si volem, de cara a la nostra sobrevivència com a espècie, tal qual. Doncs si això és així, cal reflexionar de debò sobre els models econòmics que tenim. I tots els models econòmics, els d'agrícola, urbanístic, turístic, industrial, tots els diferents models de gestió de riquesa que tenim, hem de reavaluar on està aquesta riquesa, qui s'emporta els beneficis i qui paga el preu. I no solament podem gestionar l'aigua des de l'aigua, sinó d'aquests sectors també. El que hem vist amb la sequera, que l'agricultura s'enfada amb l'Agència Catalana de l'Aigua, es barallen entre ells, a veure, se suposa que vosaltres sabeu coordinar-vos per tal que la gestió territorial sigui sostenible en el temps i amb el respecte cap al territori. No? Doncs no existeixen solucions úniques, totes seran multilaterals, necessitem canviar de model involucrant absolutament tothom per fer aquest objectiu que us deia. Nosaltres treballem aquest tipus de problemes i els diem problemes perversos, wicked problems. És la terminologia oficial, fa molta gràcia, perquè efectivament són problemes complexes, o sigui, sistemes que interrelacionen entre si, més sistemes entre si, no tenen un anament lineal, sinó que, clar, donen voltes i una cosa influïx l'altra, tens feedback loops, dibuixar una conca, per exemple, és un repte increïble i arribes a un nivell de complexitat que ni l'ordinador aguanta. I el problema, clar, que sempre existeixen perdedors i guanyadors en totes aquestes coses. El marc d'anàlisi que fem servir es diu gestió basada en ecosistemes, és un marc molt consolidat i inspira tota la nova teories de gestió del medi que s'estan portant en l'acadèmia. Tot aquest canvi necessita que entenem millor el marc de l'adaptació al canvi global. Coneixeu les diagnosis, segur heu vist estratègies d'adaptació, mesures d'adaptació de tot plegat, però el que hem vist menys és la gestió adaptativa, perquè no solament es tracta de trobar solucions, sinó també canviar la manera d'implementar-les. Ara entraré en ello. I també necessitem un context nou de presa de decisió adequat a aquest nou marc d'anàlisi i de gestió. Diríem innovació a la governança. Tema clau, la incertesa i el risc. Els sistemes que fem servir ara no estan preparats per als nivells de risc i d'incertesa que els diferents canvis ens donen en la realitat. Estan basats en supòsits que ja no es donen. Amb això, nosaltres anem... Aquest és un dibuixet que us explica lo de l'adaptació de la gestió adaptativa. La gestió, normalment ara, quan tu fas un pla territorial o dibuixes una mesura, és detectes un problema, la major part de les vegades, o per una protesta o per un problema realment que ja és molt avançat, no? S'ha contaminat tot un aqüífer i ja no podem donar de beure a algú. Difícilment es detecten els problemes abans que ja tinguin uns impactes molt grans. I l'administració encarrega a algun enginyer o una consultoria per fer una solució sobre un plaç de 6 mesos d'al·legacions públiques, s'implementa
i algú talla un llaç i dius, molt bé fet. No sabem res d'aquesta cosa, no hem pogut interactuar de ninguna manera. Doncs per gestionar el risc i l'incertesa, aquest model ideal ha de ser circular. Hem de fer diagnosis compartides de la problemàtica, analitzar el territori molt millor, compartir dades sobre el funcionament del territori i analitzar les problemàtiques. Dibuixar mesures en molt més coneixement que tan sols el coneixement tècnic, incloent-hi coneixement antic, coneixement de les característiques locals, científic, que és diferent que tècnic, tota una sèrie d'informacions que ara no s'estan tenint en compte en la majoria dels processos de presa de decisió. Aquestes propostes s'han d'implementar corresponsabilitzant les persones i involucrant-les en el seguiment de la mateixa implementació, però sobretot en el monitoreig de l'impacte. Quantes mesures hem implementat que al final resulta que no donaven el resultat que volíem? Per exemple, la modernització. Que estalviarem molt. Doncs no. Si no ho mesures, no es veu. I seguim amb solucions falses. I seguim amb il·lusions que després es quedaran necessàriament frustrades. I hi ha també un altre aspecte, i és que les solucions basades en la natura, no us he explicat bé això, però tota l'enginyeria que es basa en aprofitar la restauració d'ecosistemes claus per tal que puguin tornar a funcionar i doncs tu t'estalvies tots els catxarros, són complexes, no hi ha estàndards tan clars. Doncs monitorar la implementació i l'efecte de les diferents mesures també t'ajuda a innovar i a diversificar el tipus d'actuació que podem fer. I arrel de l'anàlisi de què tal va anar la cosa, podem tornar a planificar. Ara estem planificant a cops de lemes, idees polítiques, resposta a conflictes variats, a part dels anàlisis tècnics que també hi són, està clar. Però unir les dimensions, poder aprofitar l'ocurrència dels problemes, com tu deies, per canviar, per aprendre, necessita d'aquest canvi de model de gestió. I, en tot cas, sempre en col·laboració amb les persones del territori i amb la ciència. Jo crec que és clar, perquè aquí tothom tenim una responsabilitat, no ens hi val posar el dit, certament hem de reclamar i hem d'observar i hem de reivindicar, però també mirar-nos a nosaltres mateixos com part d'un sistema. Hem de poder avançar en generar espais de deliberació. Estem massa acostumats que en un debat tu has de guanyar o convèncer l'altre. No, compartim primer informació, analitzem dades, mirem les situacions concretes per treure conclusions i no sempre estarem tots d'acord, però creixent, analitzant, saps? Amb el temps tu vas aprenent cada vegada més, vas entenent l'altre cada vegada més i junts és possible crear una intel·ligència col·lectiva per cada territori, per cada cuenca, que ens ajudarà a ser molt més intel·ligents i resilients cap als canvis que tenim. I aquest és, diguem, l'entorn en què a mi m'agrada molt treballar, per això ho poso aquí, perquè aquests espais de deliberació poden ajudar a que la informació que tinguin a disposició els decisors sigui una mica millor, perquè la gent estigui més informada i perquè es creïn relacions entre els diferents usuaris d'una conca i la consciència que tots aquests usos, encara que competeixen entre ells, depenen de la mateixa mamà, que és la massa d'aigua, que és el riu, que és el nostre hàbitat. I, bueno, en aquest sentit he fet alguns treballs al Baixa Tordera, al Maresme. Sé que vosaltres teniu molta experiència en aquest sentit, perquè teniu la taula del Ter, heu negociat, heu parlat, heu enxarxat. Jo crec que tot el que he dit no us sona llunyà, perquè heu participat directament en aquest objectiu. Però, bueno, el camí que sigui, el que s'esculli, de totes maneres necessita portar aquest canvi estructural del nostre model socioeconòmic
la cultura aquí juga un paper fonamental per tal que realment trobem també el vincle emotiu amb el nostre entorn. Jo crec que és molt important i vosaltres també treballeu molt en aquest apropament de la gent al propi entorn, quan feu les vostres sortides, etc. Així que jo crec que no us estic dient res de nou, però canviant la nostra cultura, canviarem el tipus de demanda sobre l'aigua que tenim i canviarà completament com nosaltres fem mal, no? Impactem a les masses d'aigua, i si aconseguim posar els rius al centre serem molt més resilients als canvis que hi ha, i crec que també podrem generar més benestar, perquè tot això, com us deia abans, no es pot fer sense judicis de valor, de justícia social i de relació entre les persones. Les relacions entre persones i l'ambient és la clau per canviar-ho tot, segons la meva opinió. Moltes gràcies.